Ja és l'hora? Ja és l'hora? No, encara no. Falta un poquet. Que guai. Quasi. Que guai. M'encanten els aniversaris. Ja és l'hora. Ja és l'hora, espera't. Falta un poquet. Aniversari feliç! No, encara no. Ai, encara no és l'hora. I per què no? Perquè ells encara no saben qui és. Clar! Encara no saben qui és. No ho saben. No saben qui és. No saben qui és. Oh. Ovidi! Ai, clar! Ovidi! Ovidi cantava. Aquesta nit al Liceu! L'aristocràcia Palau! Ovidi contava 1, 2, 3, 4... 10, 20, 40, 70... Ovidi feia riure, com aquell que quasi cau. Tot! Ai, quasi cau una vaca. Ai, a Ovidi li encantava estar baix dels arbres. Ai, sí, a l'ombra dels arbres. O a la llum de l'arbre. De l'arbre. Ovidi feia pensar. Jo pense que hauríem... penses? Bueno, ella pensa que... Nosaltres pensem. Vosaltres. Ells pensen. Un moment! No us precipitem. Primer pensem. Jo penso... No, ara tots pensem, bàsic. Estava jo pensant que Ovidi és molt divertit. És que Ovidi és molt divertit. M'encanta Ovidi. Perquè Ovidi és molt divertit. Hi ha també un raconet, que només el sé jo, ple de flors a l'estiu, ple de flors a l'hivern. Al meu poble, al cor, de costeres i ponts, música de tele, terra. Que xula! Sí, molt xula. Però i la del cul? El cul? No, la del cul no. No. Va, del cul! No, que això és molt forta, no, la del cul no. No, que diuen cul, no. La del cul, no. Va, la del cul, va, la del cul. Senyores i senyors, em preocupa el meu cul. Em preocupa el meu cul, senyores i senyors, i us en demano excuses, però m'és molt penós. Em preocupa el meu cul, d'un temps ens has negat, se m'ha tornat gandul, se'n diu alliberat. I em preocupa el meu cul, Oh! Certa roba li cou, se'n riu dels calçotets, demà no em bater nou, ha dit adeu als pets. Ell em fa anar d'esquena i em fa ajupir el cap, i arreu em fa l'esmena que jo sóc un cagat. I em preocupa el meu cul, Cul. Ai, Ovidi va néixer al coll fa 70 anys. Aniversari feliç! Encara no! Ai... Perdó. Ovidi va néixer al coll
Fa 70 anys? Sí, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, No, 10, 1, 2, 12... 3, 4, 24, 32, 45, 52... 56... 70! 70 anys. I quan va néixer era un bebè. Sí, tenia un clotet a la barbeta. Ah, sí, tenia un clotet a la barbeta. I va néixer al viaducte. Sí, està en la plaça on posen el castell i n'hi ha un pont de ferro. Pues tira recte. Creuant el pont. Recte, tot el pont recte. I ahí està, el viaducte. I allí està la casa d'Ovidi. Sí, que n'hi ha un cartellet, una placa Sí. de ferro que té lletres. Què posa? Diu, així va néixer Ovidi Montllor, artista Alcoià. Alcoià. Ja, Alcoià. sí, ja. Ai. I després de bebè va créixer. Ja? I clar que ja no va quedar sempre de bebè, tindrà que créixer. No, va créixer, va Ja. créixer i es va fer un xiquet com vosaltres. I jugava a futbol. Sí, i amagar-se. I el pilla. I va passar mamà, pepino, papà. I va conèixer a Teresa. Ai, sí, amb una floreta al seu cap i un mocador negre al coll i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i ella és un homenatge als quatre vents. Com un record d'infantesa sempre et recordaré a tu, Teresa. Balla'm-te el vals. La seva família, la d'Ovidi, era una família molt humil. Sí, no tenien molts diners, per això eren molt humils. I com ell sempre deia, Jo sóc fill de família molt humil, tan humil que d'una cortina vella una samarreta em feren vermella. Densa i Ovidi es va fer gran. Bebè no molt gran, una cosa així. I va arribar el moment de triar que volia ser de major. He hagut en el camp guanyar jornals, així la gent ja no em veia. Jo treballava amb la corbella i dintre de tots els mals sé treballar amb dues coses, amb el martell i la corbella. Gairebé jo no entenc per què la gent, quan em veia pel carrer, em cridava progressista. Ovidi sabia treballar amb el martell. Sí, hi ha Ai, perdona. Hi ha moltíssimes coses més. Ja? Ja. Ovidi va tindre molts oficis. Sí? Sí. Va ser cambrer? Va ser cambrer. Va ser sabater? Sí, senyor. Va ser farmacèutic? Gràcies, senyor. Venedor? Gràcies, senyora. Teixidor? Sí, senyor. Va ser perruquer? Gràcies, senyora. Obrer? Sí. Manyà? Llaurador? Sí, senyor. Poeta? Gràcies, Pastor? senyor. Astronauta? Sí, no. Astronauta no. Per què no? Perquè no. Perquè en Alcoi no n'hi havia la NASA ni havia trajes despressuristes. Perquè no va ser astronauta. No va ser ni astronauta, ni pirata, ni pilot de Fórmula 1. Ell va tindre altres oficis. Perquè, com ella deia, hi ha oficis que són bons perquè són de bon viure. Mireu l'ésser fuster. Serra que serraràs, i els taulons fan amiques. I d'una suada, 10 finestres ja han tret. I caminen de pla damunt les serradures de color de mantega. I els manyans, els manyans, de picar mai no es cansen. Pica, que picaràs! I s'embruten els dits, però fan unes reixes i uns balcons que m'encanten. I els galls de les teulades que vigilen de nit. Quiquiriquí! Quiquiriquí! Després de provar tots els oficis, va decidir fer un viatge molt important per a ell. Qui?
Qui? Ovidi! Ah, clar, Ovidi! I sabeu què va fer? Va agafar el tren. Passatgers al tren! Xoca. I va anar a Barcelona! Tot el camp és un camp. Grana! La gent blaugrana, sí. I allí en Barcelona va conèixer el seu amic Toti Soler. Jo? Sí? Toti era un gran guitarrista. Sí. Tocava molt bé la guitarra. Oh yeah. Toti és un gran guitarrista. Hola, Toti. Soc Ovidi Montllor. Hola. Ovidi? Aniversari feliç! Encara no! Sí, encara no. Perdó? Ai, rebobinem. Hola, Toti. Soc Ovidi Montllor. Un plaer, encantat. Per què no fem una cosa? Tu toques i jo cante. Sí, i així va trobar l'ofici que més li agradava. Ell era inventor d'històries. Ell s'imaginava coses. Contes, històries... I després ens les contava. La història de la fera feroce. Una fera molt roïn, que aterroritzava l'alcalde. 1, 2, 3, sí. Per ordre de l'alcalde es fa saber a tothom que una fera feroce del parc s'escaparà. Es prega a les senyores, compren força aliment i no surten de casa fins que torne el ponter. Tot el que tinga cotxe, que fot al camp corrents, que se'n vaja a la platja, a la torre o als hotels. Para, tots pensaven que la fera era roïn i feroce. Ai, Déu, rebeu la fera! Però resulta que la fera era més bona que el pa. Vull parlar amb l'alcalde i dir-li que tinc fam, que la gàbia és petita i jo necessito espai. La cançó de les balances. Ah, sí, un rei molt malvat que el poble no l'estimava. Era malvat perquè carinyo necessitava. Perquè de contar sabia 1, 2, 3, però amor no li quedava. Cada cosa tenia un preu, terres, pous, arbres i cases. Un dia un roi del seu regne. Ovidi. Vora el castell va posar-se i va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. I va dir aquesta cançó amb veu trista però clara. Vindrà el dia que l'home valga més que pous i cases, més que les terres més bones, més que les plantes i els arbres. Quan vindrà el dia que l'home no se'l pese amb les balances i quan s'enjunten els homes rient i plorant la canten i quan s'enjunten les dones rient i plorant la canten i quan s'enjunten xiquets rient i plorant la canten i quan s'enjunten xiquetes rient i plorant la canten. Bravo! Un aplaudiment per Ovidi i el seu guitarrista Toti. Ara ja coneixen a Ovidi. Ja és l'hora. Ja és l'hora? Ai, té raó, ja és l'hora!
Sí. De fet, és tardíssim. Hem d'anar-se'n. Anar-se'n? Sí, hem d'anar-se'n. Però no li hem tocat cantar l'aniversari feliç a Ovidi. És que hem de contar la història d'Ovidi. Ja, però són 70 anys i n'hem de cantar. Però no tenim Tu temps voldràs de que quan cantar. tinguis 70 anys li canta l'aniversari Tenim feliç. Que a mi m'has dit que toca... Au, canta-la! Mira, tots en mi, tots en mi. Aniversari feliç, aniversari feliç, desitgem tots nosaltres. Aniversari feliç. Oh, yeah, oh, yeah. És tardíssim, hem d'anar-se'n. Ai, anem. Ai, un moment. Hem de bufar l'arbre. Ai, sí, però hem de bufar tots. Tots a la volta. A la de 3. 1, 2 i 3. Adéu. Au, adéu. Adéu. Comença el meu comiat, a tot el temps passat, bon temps i barca nova. Au, adéu, comença el meu comiat. Adéu, a la vera broja, a temps i barca nova. I quan s'enjunten xiquets, rient i plorant la canten. I quan s'enjunten xiquetes, rient i plorant la canten. Bravo! Un aplaudiment per Ovidi i per al seu guitarrista Toti.